Mobilitat a la demanda. És un webinar especial perquè és un webinar dividit en dues parts. La setmana que ve, el 3 de juny, farem la segona part de projectes internacionals. Avui us presentarem les experiències locals que hem considerat més interessants, que la Comissió de Mobilitat del Col·legi ha considerat més interessants. Jo breument passaré la paraula a l'Oriol Juncadella, que és el president de la Comissió de Mobilitat. Només explicar-vos una mica el format. El Miquel Estrada ens farà una ponència inicial sota el títol d'Indicadors globals i tendències de mobilitat a la demanda. I després tindrem 3 exemples de bones pràctiques a Catalunya, a càrrec de la Cristina Pou, el Carles Labranya i la Neus Figueres. El Martí Jofre moderarà el col·loqui entre ells 3, on també hi podrà participar el Miquel Estrada. Com sempre en els nostres webinars teniu la possibilitat de preguntar a través de l'aplicació de Zoom. Res més, abans de passar la paraula a l'Oriol, recordar-vos que la setmana que ve, el dia 3, tenim la segona sessió amb experiències internacionals i que la setmana que ve tenim 2 activitats més, les 2 pròximes setmanes. La primera, un cercle d'infraestructures amb el Pere Navarro per parlar del Consorci de la Zona Franca, del futur del Consorci de la Zona Franca, i la segona amb la presidenta d'Adif, la Isabel Pardo de Vera, que vindrà el dia 7 i que estarà en aquest plató de televisió. Res més per part meva, passar la paraula a l'Oriol Juncadella, president de la Comissió de Mobilitat del Col·legi. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Quim. Benvingudes i benvinguts a la Casa de l'Enginyeria de Camins. Sabeu que aquesta és la casa des d'on volem potenciar el paper de l'enginyeria de camins com a força de pensament i actuació per fer un país millor, perquè la societat a la que servim tingui millors oportunitats, millors serveis, millors condicions de vida, i ens sembla que aquesta és, per tant, l'oportunitat magnífica per poder compartir aquest tipus d'iniciatives. Per això és especialment important per nosaltres fer aquests debats, debats sobre allò que fem, sobre allò que volem fer, sobre allò que creiem que podríem fer, buscant sempre, i en aquest cas concret, com aplicar la intel·ligència, com aplicar la nostra capacitat d'imaginació i de treball amb un tema tan comú i tan habitual com és la gestió de la mobilitat. Per tant, avui, tal com sabeu, parlarem de la gestió intel·ligent de la mobilitat, una gestió particularment intel·ligent. Debat com aquest és justament el que us podeu imaginar, és a dir, parlarem d'innovació, parlem de com donar respostes a necessitats al mínim cost, però sobretot el que volem és que siguin respostes concretes, que siguin propostes molt aplicables i, de fet, la majoria aplicades. I, per tant, aprendrem en aquest debat, en aquest intercanvi, de les experiències que ja estan en marxa. Per això, bé, no vull fer spoiler a ningú, però sí que amb aquesta iniciativa, sense entrar molt en el detall de què és això de la gestió intel·ligent de la demanda o de l'adequació de l'oferta el més acuradament possible a la demanda, amb el que volem és ajudar a pensar, ajudar a estimular, ajudar a imaginar als professionals, a les empreses, a les administracions, a ser eficients, a buscar aquest tipus de solucions, aquesta aplicació, com deia, de la intel·ligència en l'aplicació dels recursos, ja siguin públics o privats. Hem de ser eficients i pràctics. Aquest és una mica el lema que s'amaga darrere d'aquest debat. Debatent sobre com ser més eficients en els serveis de mobilitat de les persones, hem pensat en aquestes 2 parts que us explicava el Quim. Avui, sobretot, parlarem de les experiències locals, ens hem deixondit, ens hem espavilat, tenim moltes iniciatives i avui us explicarem potser les puntes de l'iceberg de tot allò que està en marxa al nostre país. I el dia 3, tal com es deia també al principi, seguirem inspirant-nos amb experiències internacionals, que van algunes d'elles una mica més enllà i, per tant, en podem aprendre i en podem prendre bona nota. Això de la gestió intel·ligent de la demanda, de l'oferta per adequar-se a la demanda, no és res més i no és poc que intentar ser
absolutament orientats a la necessitat concreta de l'usuari. I, per tant, òbviament, les noves tecnologies ens permetran, el que veurem avui, facilitar aquest tipus d'adequació. Es tracta, per tant, d'una adequació d'una oferta i, per tant, una prestació normalment irregular a les necessitats d'aquesta demanda, amb enrutaments flexibles que constitueixen una xarxa de rutes i parades que s'adeqüen al màxim, de manera gairebé personalitzada, a cada una de les necessitats. Llocs on és d'aplicació, no vull anticipar-me a les persones que faran el debat i que debatran les iniciatives, però us ho podeu imaginar, és a dir, llocs on el transport públic no és viable fer-lo de manera regular, doncs segur que en aquest tipus d'iniciatives tenen bona aplicació i generen bons resultats. És, per tant, un camp a recórrer. Creiem que podem aprendre d'aquestes experiències ajustant al màxim l'oferta a la demanda per maximitzar justament l'aplicació de recursos en els sistemes de transport i anar molt més enllà per tal de fer un país més sostenible que resolgui els problemes de mobilitat de manera més eficaç i més eficient. No vull entretenir-vos més, només espero que sigui una jornada d'interès i retorno la paraula. Gràcies. Moltes gràcies, Oriol. Ara ja és el torn del Miquel Estrada. El Miquel Estrada ens farà la ponència inicial sota el títol Indicadors globals i tendències del transport a la demanda. El Miquel és professor agregat de la Universitat Politècnica de Catalunya. Endavant, Miquel. Moltes gràcies, Quim. Bona tarda a tothom. En primer lloc, agrair al Col·legi d'Enginyeria de Camins, Canals i Ports l'oportunitat de tornar a casa, com deia l'Oriol. És un plaer estar amb tots vosaltres. Bé, la meva xerrada es basarà bàsicament en revisar una mica aquests principis i tendències del transport a la demanda. Posteriorment hi haurà una sèrie d'interlocucions molt basades en casos reals i a mi m'ha agradat sobretot enfocar-la en aquests principis generals. Aquí podem veure en aquesta presentació que hem preparat una mica la realitat des de fa ja gairebé potser més de 70 anys, que hem tingut una realitat de transport públic basada en un sistema bàsicament de rutes fixes, intervals fixos i un sistema molt rígid capaç de transportar molta gent a la vegada, seria el cantó esquerre, i per altra banda, en contraposició, un sistema totalment flexible, molt eficient per part de vista de l'usuari, però que únicament pot transportar una persona a la vegada. La pregunta és si entre aquests extrems podem cobrir aquesta franja de grisos amb uns serveis semiflexibles que arribin a un equilibri entre prestacions i costos. Jo crec que tot això ha arribat ara justament pel tema de la digitalització i les noves tecnologies que ens permeten d'una forma seguir tots els vehicles i tenir una traçabilitat de tots els desplaçaments. Per tant, el concepte de transport a la demanda, Demand Responsive Transport, Dial-a-Ride, són diferents materialitzacions d'un mateix principi, que és aplicar el principi de flexibilitzar el servei, de fer un transport flexible, molt orientat a l'usuari, l'usuari ha d'estar al centre de tot el disseny d'aquest servei i en què introduïm variabilitat tant a nivell espaial de les rutes com també a nivell temporal i de programació dels recursos. I un tema important, com es pot veure a la presentació, és que els vehicles justament són de baixa o mitjana capacitat, no fa falta, diguem-ne, vehicles de més llargs. A la imatge de la presentació també veiem una mica la tendència que hi ha hagut, és una imatge treta d'un dels papers més referenciats dels Estats Units, i veiem que la tendència ha estat d'evolució de sistemes de car sharing, de vehicle sharing, cap a sistemes de ride sharing o ride hailing, en què una persona pot reservar un viatge amb taxi, després hi pot haver que diverses persones comparteixin aquest mateix viatge amb un servei de VTC o taxi i finalment hi ha la implementació de serveis de microtaxi. Si traslladem aquesta mateixa filosofia al camp europeu, ens hauríem de plantejar, realment
Aquí tenim una llista només d'empreses privades, no? Però realment les empreses públiques també poden jugar en aquest joc, han de jugar. I l'altre tema que ens hem de preguntar és que moltes d'aquestes empreses que veiem a la fotografia no disposen de vehicles, no? Són només purament empreses gestores d'aplicacions que subcontracten, externalitzen tot el que és l'operativa física dels vehicles. Per tant, crec que cal veure també el potencial dels operadors de transport públic enguany i presents en el territori, quin paper han de tenir. Per tant, el transport a la demanda el veiem, hi ha hagut una explosió, una disrupció de nous serveis, tant des de l'òptica privada, potser al cantó esquerre de la presentació, com amb l'òptica pública, tant la TMB, Generalitat de Catalunya amb taxis, en zones de baixa demanda, l'AMTU, l'AMB, estan jugant en aquest joc. I un dels temes potser més importants que cal tenir en compte és el model econòmic financer. Tant iniciatives privades com la Chariot Ford als Estats Units com iniciatives públiques que el model Kutsu Plus a Helsinki no continuen oferint el servei per un problema de comparativa, de balanç entre costos i tarifes. Per tant, tenen aquests sistemes de transport a la demanda, tenen un equilibri econòmic fràgil que s'ha de tenir des d'un bon principi en la seva anàlisi per desenvolupar serveis eficients, flexibles i sostenibles amb el temps. Quan analitzem els mercats potencials del transport a la demanda, veiem que el transport a la demanda potser fa uns anys ja l'havíem vist, materialitzat, sobretot amb col·lectius amb unes necessitats molt específiques, des de gent o persones amb mobilitat reduïda, des de treballadors d'un determinat col·lectiu que disposen de serveis de mobilitat específics per a ells, però en els últims anys hem vist gairebé que aquests serveis de transport a la demanda s'han consolidat i s'han constituït com un servei competitiu i que competeix directament amb el transport públic, el que anomenaríem serveis premium, com també un servei dissuasori o substitutori del transport públic. Hi ha algunes ciutats que no poden sostenir línies de transport públic regulars i, per tant, el servei de transport a la demanda és una necessitat i és un substitutiu. Si ho haguéssim de caracteritzar, què entenem o quines són les bases, els pilars fonamentals d'aquest transport a la demanda, podríem resumir-ho amb aquests principis o atributs que compartim amb el professor Francesc Robuster. Primer, disposar d'un gestió amb una app, amb una aplicació que permeti el complet o la completa localització, informació, traçabilitat tant de conductors, clients, vehicles, etc. Tot això no seria possible si en temps real no disposéssim d'aquesta informació. I després, per altra banda, tots aquells atributs relatius a posar al davant l'usuari, és a dir, una política de qualitat, una garantia de temps d'arribada, de tarifa coneguda i fins i tot la possibilitat d'opinar, de valorar la qualitat percebuda de l'usuari i de fer rànquings de conductors o de serveis. Fins i tot també la integració tarifària o de pagament mitjançant el mòbil o altres dispositius tècnics. Per tant, tot això es basa en aquesta política de posar al davant l'usuari i de posar també a aprofitar-se de les noves tecnologies. Si haguéssim de veure com podem introduir aquestes palanques de flexibilització, podem veure que, seguint aquesta gradació de transport rígid a transport totalment flexible, el que podem veure és que, amb més flexibilitat, podem reduir el temps de viatge, per tant, som més competitius amb temps, però reduïm l'ocupació del viatge, és a dir, no som capaços de transportar les mateixes persones amb el mateix vehicle i, per tant, el cost del viatge s'incrementa. D'aquesta forma, és realment significatiu i estratègic saber quin és aquest trade-off òptim, balanç òptim entre prestacions diferencials per l'usuari, com també un cost competitiu i assumible amb les tarifes actuals. Aquí a la universitat, no vull avorrir-vos amb molts de números, però sí que hem fet alguna anàlisi basats en models de quantitatius i el que veiem, hem comparat aquests tres serveis o aquestes diferents implementacions en el territori. A l'esquerra, des d'un servei de recorregut fixe en què es pot aturar a qualsevol lloc del seu recorregut, aquí l'usuari
pot caminar però pot parar el vehicle en qualsevol punt, a un servei de tipus B en què el vehicle ja va buscar en els orígens, a les destinacions de les persones, dels viatges a les persones i per tant l'usuari ja no camina, fins a un servei totalment individual de transport basat en taxi. I el que podem veure és que a la part esquerra de la imatge és que tota la característica, tota la potencialitat depèn molt de la densitat de viatges que es puguin fer o de la densitat de clients en el territori. I a la banda esquerra podem veure que si seguim operant o pretenem operar un servei de transport a la demanda amb la mateixa tecnologia de transport, autobusos, que utilitzem amb altres línies regulars, les substitutòries, podem veure que el servei a la demanda no té sentit, no té lloc. Saltem per demandes baixes d'un servei de taxi, la següent alternativa viable, més fiable, és busos regulars amb rutes fixes. I per tant, únicament és competitiu el servei a la demanda, passo a la banda dreta de la transparència, quan realment s'adapta la capacitat del vehicle a les possibilitats de consolidar demanda. És a dir, si operem amb microbusos, amb vehicles de capacitat igual a 7 persones, sí que veiem que per demandes baixes, per densitats de demandes baixes, el transport a la demanda té un recorregut. Per tant, un dels temes que ens hem de plantejar també és justament fins a quin nivell el transport de la demanda és realment competitiu i quins són les polítiques d'assignació de viatges a les rutes. Aquí podem veure un petit diagrama en què si un vehicle ja té una certa ocupació, l'ocupació dins del vehicle són 5-6 persones, segurament afegir una nova persona dins el vehicle i per tant obligar el vehicle a desviar-se, potser incorrent 3, 4, fins i tot 5 minuts més de viatge, això no és competitiu en qüestions de temps per tots els usuaris que ja estan viatjant. Seria justament aquestes corbes creixents, vermelles, que no són desitjables i per tant hem de preguntar-nos quin és el benefici marginal d'acceptar un nou client en funció de l'increment del temps de viatge que causa el reste de persones que viatgen dins del vehicle. I per últim, i amb això prometo tancar les diagrames, el tema de l'estructura tarifària. L'estructura tarifària és estratègica. Si analitzem, per exemple, el factor de cobertura, entès com a tarifa mitjana dividit per costos unitaris, si és superior a 1, aquest quocient vol dir que el servei és rendible per l'operador. Si és inferior a 1, vol dir que necessita, en aquest cas, subsidi, subvenció per part de l'administració. I podem veure a la banda esquerra, la corba blava, que si apliquem una tarifa, una estructura tarifària normal, convencional, de transport públic, de 1,1 euros per viatge, podem veure que el factor de cobertura és molt baix. Arribem a factors de cobertura inferiors a 0,5, que no són desitjables perquè cal subvencionar-los. En canvi, a la dreta, si un mateix transport a la demanda, en aquest cas taxis, apliquem una estructura tarifària ad hoc, pròpia, que garanteixi la sostenibilitat, la mateixa que hi ha possiblement avui en dia a l'àrea metropolitana, podem veure que els factors el factor de cobertura es respecta i són factors de cobertura superiors a uns, és a dir, que no fan falta subvenció. Per tant, a mode ja per concloure aquesta intervenció, els serveis a la demanda seran una operativa de futur, s'haurà de definir tot el que són les prestacions de temps d'arribada, temps d'espera de viatge i hauran de ser operats per vehicles adaptats, vehicles ad hoc. La densitat de demanda jugarà un paper fonamental i serà la variable clau que determinarà com s'implementen aquestes diferents conceptualitzacions del transport de la demanda en el nostre territori. Hem de pensar també com a principi aquest balanç entre temps de recorregut addicional i servei a un usuari addicional. És crític a l'hora de definir els algoritmes d'assignació. I per altra banda hem d'establir tarifes raonables. Avui en dia s'estan donant serveis gairebé de taxi, de qualitat de taxi, a unes tarifes pròpiament de transport regular de viatgers. I hem de veure, per tant, si realment aquest equilibri té sentit o no i si s'ha d'actuar en aquest sentit. I finalment, així com en el passat vam veure un cercle viciós del transport públic, que les rutes tradicionals, regulars, si perdien demanda a mesura que anava reduint la freqüència, aquesta ruta acabava desapareixent, en el transport a la demanda estem veient nous casos, de que tu comences a introduir
flexibilitat en el servei a la demanda comença a créixer quant a demanda i al final arribes que has de treure flexibilitat justament perquè estàs transportant massa passatgers al compte i estàs accedint a aquests nivells de servei. Per tant, això és un tema de futur, cal estudiar-lo i segur que la mobilitat del nostre segle requerirà una regulació funcional, adaptada, amb una perspectiva dinàmica i inclusiva amb els diferents mitjans de transport públic. Moltes gràcies. És un plaer estar aquí amb tots vosaltres. Soc Martí Jofre, cofundador de Factual. Gràcies al Col·legi de Camins per acollir-nos avui i l'organització de la jornada. Com dèiem abans, el que farem és presentar les bones pràctiques que tenim a Catalunya. El transport a la demanda ja existeix des de fa molts anys, ho veurem, però en els darrers 2 anys especialment i gràcies a la digitalització hem tingut un fort impuls. Coneixerem les darreres iniciatives i després passarem a un debat per conèixer oportunitats i reptes que se'ns presenten en els propers anys. Sense més, el que farem és presentar cadascun dels ponents que farà una petita ponència de 10 minutets i després passarem al debat. El primer torn serà per la Cristina Pou, cap del Servei de Transport Públic per Carretera a la Direcció General de Transport i Mobilitat, que primer trobarem un vídeo dels seus serveis click.cat i després ens explicarà en quin punt estan amb tot aquest projecte. Endavant, Cristina. A tots. Com tothom, moltes gràcies per invitar-nos i explicar-vos el nostre projecte de click.cat a la Generalitat de Catalunya. Em podríeu posar la presentació? Perdoneu, coses del directe, Si de cas us vaig comentant una mica mentre em posen la presentació, com heu pogut veure en el vídeo, fa un parell d'anys, justament com comentaven l'Oriol Juncadella i el Miquel, fa 2 o 3 anys va començar a entrar tot el tema de la digitalització. I nosaltres com a Generalitat de Catalunya tenim molts transports a la demanda, molts. Ara ho veurem, mira, ara entenc que ja podeu veure la presentació, no? Llavors, us ho comento. A veure? Ara, abans de començar a entrar al transport a la demanda, el que us volia comentar és l'estratègia que tenim amb els serveis de la xarxa d'autobusos interurbans de la Generalitat de Catalunya. És molt breu i és amb una transparència. Nosaltres el que volem és, penseu que tenim 800 i pico línies a tot Catalunya, línies de totes tipologies. I el que volem és jerarquitzar aquestes línies. I per tant, aquí teniu un exemple. Ja fa 12, en el 2012 vam implantar el primer bus express, ja tenim la xarxa dels express.cat quasi completament implementada, que són els serveis ràpids, tenim els serveis que van a universitat, els que van a hospitals, els serveis comarcals, el click.cat, que és el que explicarem avui, i després els serveis que són transfronterers amb França. Llavors, el click.cat, a veure, primer us volia ensenyar una mica com està Catalunya. Fixeu-vos, aquest és el plànol on tenim en color taronja els serveis de transport a la demanda que tenim a Catalunya, competència de la Generalitat. I en color així més verdós són serveis, línies regulars que tenen
o una parada a la demanda o tenen o un tros de la seva línia a la demanda. Com diu aquí, i com crec que el Miquel també ha comentat, nosaltres fa 30 anys que estem donant serveis de transport públic a la demanda. I la veritat, a dia d'avui oferim 235 línies i cobrim 736 nuclis de població a tot Catalunya. Fixeu-vos que són moltes línies. I els usuaris la valoren superbé. És a dir, la nota mitjana del transport públic en general, de tots els operadors, ferroviaris i autobusos, es troba entre 7, 7,5, 7,7, etc. El bus express, per exemple, l'Express.cat, ens el valoren amb un 8,5, por ahí. Doncs aquest servei és el que està més ben valorat de tots. Està per sobre dels 9 punts. Llavors, el que us volia comentar és que fixeu-vos, sobretot el transport a la demanda taronja, on es troba? Es troba a la demarcació de Lleida, a la demarcació de Girona, una mica a Tarragona, però sobretot a les zones de baixa densitat, d'alta muntanya. Comencem a posar últimament on tenim urbanitzacions i són llocs que o no hi ha res o hi ha transport a la demanda. Per tant, aquí no hi ha la pregunta de transport regular o transport a la demanda. Aquí directament és transport a la demanda, perquè són nuclis que poden ser de 100 habitants o de 50 habitants i que no tenen res per anar a la capital de comarca per temes sanitaris, temes del dia del mercat, temes administratius, gestions, etc. Aquí no sé si ho veieu bé perquè hi ha els números potser petitons, però aquí és un resum. Fixeu-vos, el que us deia, tenim 235 línies, cobrim 736 nuclis i els habitants beneficiats amb totes aquestes 235 línies, que perquè tingueu una idea, TMB 100 línies o 105, por ahí, amb aquestes 235 línies de transport a la demanda cobrim només, que ja és molt, ja és molt, vull dir, perquè cobrim Catalunya, 190.000 possibles usuaris del transport a la demanda. I aquí teniu la distribució, el que us deia. Lleida és el que té més nuclis de població, 437, i és el que té més habitants beneficiaris. I aquí teniu l'increment de viatgers, des del 2017 al 2019, no hem volgut tirar més enrere, i com veieu hem anat creixent des del 44.000 viatgers al 2017 al 2019 amb 59.000. Llavors, si passem, molt bé, què va passar fa 3 anys? Fa 3 anys, digitalització, el món es movia, vam dir, escolta, nosaltres tenim un producte estrella, anem a crear una marca. No només una marca, anem a crear un producte que es diu Click.cat. I en què consisteix aquest producte? Aquest producte consisteix en 2 parts. Primer, que l'usuari el pugui identificar molt ràpidament. Com? Doncs posant la marca a tot arreu. A les furgonetes, com deia el Miquel, que comentava minibusos, furgonetes, taxis, a les parades, a les marquesines, als fulletons, a tot arreu. Aquí tenim un exemple de fulletó. És a dir, una imatge única. I algú us podria preguntar, això és una marca. Doncs no, perquè aquí ara us explicaré els que hem posat en marxa fins ara. Vam començar a l'octubre 2019 al Gironès. Al Gironès no havia res. I conjuntament amb el Consell Comarcal i els ajuntaments, allà tenim l'operador Teisa, vam definir 3 rutes diferents. I una cosa superimportant per nosaltres,
El tema de la digitalització, que abans el Miquel també ha comentat. Perdona que vaig repetint tot el rato. Nosaltres no paguem, és a dir, a nosaltres ens surt coste zero l'aplicació, perquè és l'operador que tria l'aplicació que li va bé per donar aquesta oferta de transport a la demanda. En el cas de Teisa ho fa amb l'app Nemi, que a dia d'avui es poden demanar els serveis 15 minuts abans i aquest estiu ja serà en temps real, i també continuem per telèfon, perquè no oblidem, ens pot trucar una senyora del Pallars Jussà, de 70 i pico anys, i que no fa servir no té mòbil. Llavors, té possibilitat de PMR, com deia el Miquel, i des que el vam posar en marxa l'octubre de 2019, tenint en compte que hem tingut el Covid pel mig, hem tingut més de 5.000 usuaris. I una altra cosa positiva és que està integrat amb l'ATM de Girona. Per tant, tu amb la targeta, com aquí a Barcelona, tu amb la targeta de l'ATM de Girona pots fer servir aquest servei. No has de pagar un extra. Després a la taula de compensació ja es repartiran els diners. Però tu com a usuari no has de pagar-ho. L'altre, que el vam posar al mateix temps, un mes més tard crec, era el del Pla de l'Estany, i és el mateix. Vam definir 3 rutes, la mateixa aplicació, fixeu-vos que és tot el mateix. Està integrat amb l'ATM de Girona i l'aplicació és Nemi. I sobretot vull recalcar això. Com que nosaltres som concessions a risc i ventura, en el nostre cas sí que creiem que és un model públic-privat. Per què? Perquè el privat s'encarrega de tot el que és la marca, de tot, implementar-ho tot en els diferents elements, i s'encarrega també de l'app. Nosaltres el que li donem són les especificacions que ha de tenir aquella app per poder nosaltres donar l'ok. I ara veurem qualsevol app d'aquestes, n'hi ha moltes en el mercat. Hi ha per una altra cosa que no he dit i que crec que és molt important. Per què vam decidir agafar aquest model? Perquè els privats són molt més ràpids que l'administració pública. Els privats et poden... és que ja es veu, en el mercat ja hi ha moltes aplicacions. Xotel, Nemi, Segalés On Demand, n'hi ha un munt. I nosaltres el que demanem és que et dones d'alta, tries la línia, tries el viatge, tries l'hora, quanta gent, confirmes, i a partir d'aquí se't diu l'hora que et vindran a buscar i veus en temps real l'ubicació del vehicle. Dic vehicle en autobús, perquè nosaltres donem transport a la demanda amb taxis, transport a la demanda amb minibusos, amb furgonetes, i l'hora prevista d'arribada. Després pots triar els teus recorreguts preferits i consultar o cancel·lar el servei. Ja acabo, no em queda gaire. Després aquest el vam posar ara, fa poc, al març, el 2021, a les Comes. Aquí l'operador és Massats. I aquí ell mateix va fer, amb el seu equip informàtic, va fer la seva pròpia app, que es diu El meu bus. I ha de fer la reserva abans de les 24 hores del dia abans. Aquest servei és molt específic per donar servei al polígon de les Comes d'Igualada. I té el suport de tots els ajuntaments, de totes les empreses, dels sindicats, etc. A dia d'avui, que va començar, repeteixo, el març del 2021, tenim ja 1.000 viatges per utilitzar i ja tenim acords amb les empreses grans perquè compraran viatges mensualment per donar-ho als seus treballadors. I l'últim, que és potser el més novetat, hem dit, escolta, nosaltres també volem provar això del núvol per a veure què passa. I aquest és el maig, va començar aquesta setmana, no sé si dilluns o dimarts, perquè ja no sé el dia en què estem, però va començar aquesta setmana i és a l'Alta Segarra. I ho hem fet amb Xotel, perquè Xotel va guanyar
l'Smart Catalonia Challenge, i havíem de fer una prova pilot a l'Alta Segarra. I en aquest cas no hi ha ni horaris ni rutes. Són 7 municipis, el més important, Calaf i Igualada. Aquí teniu els horaris i aquí teniu l'app dels passatgers, l'app que porta el conductor i el panell de control. I teniu aquí, veieu, l'exemple de l'Android amb el que nosaltres diem de tot el tema de la marca que s'ha de posar. I ja està, per part meva. Moltes gràcies per escoltar-nos i estem a la vostra disposició pel debat. Merci. Moltes gràcies, Cristina. Recordar que podeu enviar les vostres preguntes i després a la taula de debat tindrem oportunitat de discutir-les. Ara dono la paraula a Carles Labranya, responsable d'Estudis i Projectes de l'AMTU. Doncs, primer de tot, moltes gràcies al col·legi, que és casa meva com a enginyer i feia bastant temps que no estava per aquí. Gràcies per haver-nos convidat com a AMTU i jo us vull presentar una mica dintre del que és aquests serveis de transport a demanda, que no és una cosa de fa pocs dies. L'AMTU tenim una gran experiència amb el que és la gestió de serveis de transport a demanda, diguéssim. Ara, perdoneu, que no passava. I aniré molt ràpid, perquè aquesta imatge és nosaltres ja hem estat gestionant i gestionem més de 15 serveis que com a AMTU els hem dissenyat i els hem operat i per tant fem una gestió integrada. Fem una gestió integral de tot el que és la relació que té l'usuari amb el prestador del servei, però també amb tot el que hi ha darrere. Aquí hem estat veient en la presentació anterior diversos aplicatius que tenien unes casuístiques diferents en funció del que és la tipologia de servei. Nosaltres tenim moltes tipologies de servei, però el que sí que tenim conceptualitzat és que ha d'estar sota una plataforma única. A mode d'exemple, el que estem gestionant nosaltres, i són les dades, des del 2016 estem gestionant serveis de transport a demanda, de diferents tipologies, més rígids, amb horaris, diguéssim, oberts des de 8 del matí a 8 de la tarda, amb la possible selecció, diguéssim, fins al dia anterior, serveis més rígids, amb autobús, amb sol·licitació, diguéssim, 15 minuts abans del servei. O sigui, tenim tipologies més rígides o més obertes. L'any passat, en contra del que podia semblar, que les baixades degudes a la pandèmia podien resultar en baixades que han estat dintre de l'àmbit interurbà del 50 i del 60%, hi ha hagut serveis que han anat tot al contrari, han augmentat. I si fem una previsió dels serveis que hem tingut l'any passat, estem sobre quasi uns 15.600 serveis i hem transportat quasi 23.000 persones. Actualment, sense implementar nous serveis, que estem a punt d'implementar 3 serveis nous, si projectem les xifres passaríem tranquil·lament a més de 21.000 serveis i més de 34.000 persones i usuaris viatjant. Això és insostenible amb una gestió, diguéssim, no automatitzada i no digitalitzada. Després tindrem temps de parlar de què comporta la digitalització, perquè la digitalització per si sola, diguéssim, no és intel·ligent. La intel·ligència la posen també les persones, no? Perdoneu. Llavors, com volem nosaltres fer aquest pas endavant? Aquest pas endavant, doncs, amb un concepte de plataforma única, tenint en compte diverses tipologies de serveis que han de ser introduïdes o visualitzades en una única entorn. Una altra qüestió és com, i s'ha parlat aquí, ha parlat anteriorment el Miquel i la Cristina també han parlat, d'algoritmes que poden ser, diguéssim, més o menys intel·ligents i que et capacitin per tenir, diguéssim, una optimització dels serveis amb menys o més temps de digestió. Nosaltres el que podem fer és diferents tipologies de servei, com veieu a la part esquerra,
Doncs des de més flexible a menys flexible dintre d'aquesta flexibilitat que molt bé ha plantejat en Miquel, d'un sistema, diguéssim, més regular servit amb autobusos que pugui tenir unes línies que puguin ser més virtuals o menys virtuals, amb unes parades que puguin ser més fixes o a demanda, amb uns encaminaments que et pugui donar l'aplicatiu, però dic que aquestes tipologies de servei tenen solucions diferents i aquestes solucions diferents venen amb, diguéssim, eines de càlcul diferents. Per tant, voler solucionar diferents tipologies en un únic entorn doncs és difícil d'encaixar. I per tant necessites tenir, diguéssim, motors diferents però la plataforma ha de ser única. Més qüestions que ens trobem i ens hem de plantejar, perquè això de la gestió o de la creació o de l'operació dels sistemes de transport a demanda és molt diversa i aquesta diversitat doncs implica que els horaris poden ser més oberts, més tancats, serveis que estiguin configurats en unes hores, si aquells serveis estan reservats, s'aplicaran o no s'aplicaran, per tant el cost vindrà en funció de que s'hagi pogut realitzar el servei, quins vehicles estan vinculats, hi ha disponibilitat, hi ha inscripció al servei dels vehicles en totes les franges del dia, en tots els moments, doncs això pot ser, diguéssim, molt divers. Les relacions permeses que es poden tenir entre les unificacions a les quals estem prestant aquestes relacions de mobilitat. Han de ser igualitàries, diguéssim, amb els extrems que venen. S'ha parlat també abans d'urbanitzacions, no? Els serveis d'urbanitzacions fins al nucli central o el nucli de la població ha de tenir les mateixes característiques, les parades han de ser les mateixes, han de ser fixes, han de ser amb domicili. Tot això et comporta unes casuístiques molt diferents. L'edat mínima que pot tenir el sol·licitant. Aquí entrem en què una persona de 16 anys no és major d'edat però pot realitzar una sol·licitud. O sigui, hi ha moltes qüestions, no? L'antelació en la que es pot fer la sol·licitud i amb la qual després es pot fer l'acceptació. No parlem ja després de tot el tema d'existència de penalitzacions per mal ús dels serveis. Diguéssim, el treball que podem fer, diguéssim, amb els vehicles, amb els conductors, si el vehicle té una assignació de serveis, diguéssim, que ha de fer l'acceptació directa, o estem treballant amb el que deia, que jo crec que podrem parlar després, amb els models de contractació que venen associats amb aquests serveis, no? Per aquest escalament, diguéssim, aquesta eficiència amb el cost. Tenim conductors tipus taxi que no estan al 100% del servei. Totes aquestes qüestions nosaltres ho tenim treballat. Perdoneu que hem tornat enrere. Això no... Aclarar una miqueta. No, ja estic acabant. Perfecte. O sigui, aquesta versatilitat de la plataforma ho tenim en aquestes condicions de servei que us he estat explicant. I més que res us deixo l'entorn amb el que estem treballant. Diguéssim, aquesta plataforma la tenim ja treballada, ja estem en fase de proves amb serveis molt particularitzats dels que són els que nosaltres servim. Aquí veieu les configuracions del que és el disseny del propi servei persones, és molt visual, és molt senzill, l'operativa, tota la gestió de les incidències, la gestió de les sol·licituds és francament molt fàcil i ja dic, d'aplicabilitat amb totes les tipologies dels serveis. Després, en tot cas, amb el torn de preguntes ja podrem entrar en com fer, perquè m'ha agradat molt el que deia el Miquel, és aquesta escalabilitat que té el sistema de transport de demanda, però clar, no és infinita. I per tant, no només hem de pensar en l'àmbit de la tecnologia, sinó en l'àmbit de la contractació. Aquí tenim el sector públic que tenim al costat. Les formes de contractació de sistemes de servei a la demanda, sistemes flexibles, no poden ser contractats en base a les tipologies de servei, diguéssim,
més regulars, més anteriors. Aquí hem d'anar amb uns criteris de disponibilitat, amb uns criteris d'assignació del que són uns mínims assignats al servei i no tant amb uns quilometratges, sinó que amb unes qüestions d'antelació, de recollida del servei, de gestió de les incidències que es produeixen, perquè la digitalització i les sol·licituds ho comporten, i aquesta gestió de les incidències és quasi tan important com la pròpia gestió del servei. Moltes gràcies i a la vostra disposició. Perfecte, Carles, moltes gràcies. I sense perdre temps, us presento a la Neus T. Figueres, tècnica de mobilitat a la Direcció de Mobilitat, Transport i Sostenibilitat de l'AMB. Endavant, Neus. Hola, bona tarda a tothom. Primer també, com tots, gràcies Martí i gràcies al Col·legi de Camins per haver-nos convidat com a AMB a participar d'aquesta xerrada per parlar dels serveis de mobilitat a demanda i explicar les nostres experiències amb els companys de la Generalitat, de l'AMTO, del col·legi i amb tots vosaltres. Llavors, vinc a explicar el cas de Cervelló, un cas molt concret, que és un exemple de transport flexible en àrea periurbana. El primer que us volia comentar, per aquells que no conegueu Cervelló, Cervelló és un municipi de la segona corona metropolitana, molt gran, amb una extensió de 24 quilòmetres quadrats i una població relativament petita, 9.000 persones, per tant amb una densitat molt baixa. Les seves condicions el porten a tenir una alta dependència del vehicle privat. El servei de transport públic de Cervelló funciona des del 2002, el portava l'Ajuntament de Cervelló amb un únic vehicle, que com havia de donar cobertura a una àrea tan gran, doncs al final suposava poca freqüència de servei, i ens trobàvem amb bastants viatges de vehicle buit. Quan l'AMB, per gestionar per fer les seves competències, per exercir les seves competències sobre el transport urbà dels municipis metropolitans, pren la gestió del servei de Cervelló, es planteja com a objectius optimitzar els recursos, aconseguir amb aquest mateix bus incrementar la cobertura territorial, millorar la freqüència del servei i evitar els viatges en buit. Davant d'aquestes circumstàncies, plantegem que la millor solució, en aquest cas concret de Cervelló, és un servei a la demanda. Plantegem que passar les línies regulars que teníem abans, que eren 3 línies, a 2 línies de demanda, amb un servei a demanda de parades fixes i franges horàries fixes per cada expedició. La idea és que, en funció de les sol·licituds de les persones usuàries, es defineix com juntem aquestes parades fixes per fer el recorregut definitiu i un cop tenim aquest recorregut definitiu, aquest recorregut et dona el temps de pas real per les diferents parades. Per fer tot això, com us podeu imaginar, requerim també d'una plataforma tecnològica que en el cas de Cervelló l'AMB decideix que la porti el propi operador. Un cop definim aquestes condicions de contorn, el 2019 l'AMB treu la licitació d'aquest servei, una licitació que guanya com a operador de transport Soler i Sauret i que ve acompanyada d'un operador tecnològic que és l'APP, que en aquest cas va ser NEMI. Aquest servei comença al febrer del 2020, però en un primer moment el que fem en una primera fase és que mantenim el servei regular que ja existia pel matí i el que fem és complementar-lo amb un servei de demanda exclusivament per la tarda. A partir de l'1 de gener d'aquest any ja hem extès el servei de demanda a tot el dia, de manera que tot el servei de Cervelló és a demanda, amb aquestes 2 línies que us comentava abans, la CB1 a l'àmbit sud, la CB2 a l'àmbit nord, amb un servei de 5 expedicions pel matí i 2 per la tarda a la CB1, 4 pel matí i 2 per la tarda a la CB2. Com funciona això des del punt de vista de l'usuari? Doncs el que dèiem, com que tot el servei és a la demanda, si tu vols fer qualsevol viatge en el transport urbà de Cervelló, has de fer una reserva prèvia, que la pots fer tant a través d'una app gratuïta o a través del telèfon. Un cop fas tu la reserva, el sistema et retorna una hora provisional de pas per la parada que tu demanes i aproximadament una hora abans de començar el servei et dona ja l'hora definitiva. En aquest procés la resta d'usuaris també estan fent les seves reserves i quan una hora abans tanquem l'expedició amb totes les sol·licituds de tots els usuaris determinem ja quin és el recorregut que farem i per tant et donem ja l'hora definitiva de pas. Com us podeu imaginar, aquestes plataformes tecnològiques estan evolucionant contínuament i un dels evolutius que hem posat ara, que la Cristina em parlava que la posareu també vosaltres d'aquí uns mesos, és que aquest mes de maig hem posat en marxa la possibilitat de fer reserves immediates. Si tu pots fer reserva en qualsevol moment, sempre i quan la teva reserva no molesti les reserves anteriors, el recorregut ja tancat, ja sigui perquè no hi ha recorregut o perquè és complementari. Bé,
Com que ja s'ha ensenyat bastant, intento ser ràpida, simplement us volia mencionar una mica com era el procés de reserva, que també és molt intuïtiu i molt senzill. Indiques la línia, indiques la parada d'origen i destinació, indiques el dia, l'hora, les places que vols cobrir i el sistema et dona unes opcions disponibles. Tries la que encaixa amb la teva sol·licitud i ja fas la reserva i et donen l'hora provisional de pas. El que crec que és interessant plantejar en aquest moment és que quan tu demanes unes opcions i no hi ha opció disponible perquè el recorregut ja està tancat i no s'ajusta a les teves necessitats, el sistema el que et facilita és alternatives, de manera ja sigui per l'expedició d'abans o de després o bé dins la mateixa expedició parades alternatives. Per la teva parada no puc passar, però passaré una mica més cap allà i et pots apropar. I t'indiquen el camí i tot això. Bé, un cop ja teníem, això és la definició del servei i aquests són els resultats. Els resultats que us hem volgut presentar són els resultats d'aquests primers 4 mesos d'aquest any, perquè entenem que és ara que ha pres volada el servei a la demanda. El que ens hem trobat és que de moment tenim 2.400 viatges reservats, que no vol dir persones, perquè pots reservar per més d'una persona, a unes expedicions, a unes ocupacions mitjanes de 3 i 2 viatgers per expedició realitzada. Tenim un 17% d'expedicions que no realitzem perquè no hi ha demanda. Aquí us volíem ensenyar una mica, mostrar el plànol complet de tots els trams possibles a nivell de la línia de CBU, per exemple, la línia sud, i en el requadre petit us estem mostrant l'expedició més habitual, l'expedició que més vegades es dona, que si veiem ocupa tot l'espai de la zona sud però no fa als extrems o no va fins als extrems perquè no hi ha sol·licituds. Respecte a la línia nord, la línia CB2, ens trobem una situació similar, en què és una línia molt llarga que arriba fins a Corbera, però l'expedició més habitual es queda a meitat fins a l'urbanització de les Rovires. Evidentment, aquest estalvi de quilòmetres de recorreguts ens suposa un estalvi de temps. Les dues línies estan en una durada mitjana de 30 minuts, per tant, amb estalvis de 15 minuts respecte a la franja que tenen d'expedició per fer el servei. I això suposa, des de l'inici del servei, des del febrer de l'any passat, un estalvi del 64% de quilòmetres respecte al que hauríem fet si aquestes línies haguessin estat regulars, si les haguessin fet sí o sí perquè eren regulars, amb el seu estalvi associat de tones de CO2. En aquest cas també vull identificar que aquest estalvi és molt gran, també perquè l'any passat, que vam estar amb tot el procés de Covid, van haver molts mesos en què realment el servei va ser molt reduït. A nivell de canals de reserva, que també n'havíem parlat, el 60% de les reserves les fem per telèfon, el 40% per app. I un tema que volíem comentar, perquè per nosaltres és clau de l'èxit o de la bona acceptació del nou servei a Cervelló, ha estat poder disposar de personal d'atenció a les persones usuàries dins de l'autobús. Hem tingut una persona, tant a l'inici del servei com quan han hagut canvis de servei, que ha atès directament a les persones usuàries. Pensem que teníem molta gent que era d'edat avançada, persones a les quals hem pogut explicar com baixar l'aplicació, com fer la reserva i sobretot també com funciona el servei. Les persones que estaven acostumades a que l'autobús els hi passava per davant per la parada que ja tenien coneguda, amb un horari conegut, i hem hagut de fer aquest procés d'aprenentatge amb els usuaris. Creiem que ha sigut part de l'èxit. I finalment ja, per acabar, on estem respecte a aquest servei? Doncs estem en el repte, en el camí aquest del repte d'haver passat tot el servei a demanda, que creiem que de moment està funcionant molt bé, i una mica l'expectativa de la normalització de la situació sanitària. Quan comencem a tenir més demanda, a veure com funciona el disseny de servei que hem dissenyat i també la plataforma tecnològica que ens ha proveït l'operador. I com a cosa més pragmàtica, una mica en el sentit dels canals, i per el tema aquest de la digitalització i per les prestacions que pot donar l'usuari, estem intentant treballar per incrementar l'ús de l'APP a nivell de reserva, perquè no només per evitar-nos la persona que agafa el telèfon, sinó sobretot, perquè com deien abans, aquesta digitalització et permet fer un traqueig on està l'autobús en cada moment, si hi ha qualsevol incidència, la qualitat del servei per l'usuari és molt més gran. Doncs sense més, moltes gràcies per la vostra atenció. Perfecte, gràcies a tots els ponents. El que farem ara és una petita ronda de debat i atendre les preguntes que ens van arribant pel xat. I deixeu-me començar, començaré per la Cristina, però us podeu unir tots vosaltres quan vulgueu. És el tema de la digitalització. Vosaltres que heu operat línies des de fa molts anys per telèfon, el fet de l'arribada de les aplicacions mòbils, de tota la digitalització, el cloud, etc., si heu notat algun canvi a nivell de com us plantegeu la planificació d'aquests serveis? A veure, jo crec que, com tots estem d'acord i s'ha dit diverses vegades, la digitalització ha arribat per quedar-se. Llavors, nosaltres, per exemple, perquè us tingueu una idea, ho dic perquè m'ho he apuntat,
el que deia la Neus. En el cas nostre, el primer clic.cat que vam posar al Gironès, el 80% de les demandes es fan a través de l'app i el 20% per telèfon. És a dir, ens dona, en els llocs que estem posant el clic.cat, l'utilització de l'app està sent bastant bona. I a part per nosaltres, com deia la Neus, va superbé. Per què? Perquè tens informació, l'app et dona la informació de el que tu deies, incidències, tot el back office, tens tota la informació dels usuaris, quines són les línies més utilitzades. És a dir, tens informació de tot, cosa que abans estàvem una mica a cegues. És a dir, quan fèiem la liquidació a finals d'any, ens passaven les factures, ens passaven tot, fèiem la liquidació i ja està. Perquè, a veure, una cosa està clara, no ens enganyem, tots aquests serveis són deficitaris, tots. I com deia el Miquel en la seva presentació, aquells dos que no em sé el nom perquè Cutsuplus, ho sento, em van haver de tancar. Van haver de tancar, és a dir, tots aquests sistemes són deficitaris, és a dir, no ens hem d'enganyar. Igual que és deficitari el transport públic. Això és part del transport públic, per tant el que tampoc podem fer és que aquests no siguin deficitaris i el transport públic en general sigui deficitari. Però perdona, torno a lo de la digitalització. Jo crec, com deia abans, que ha vingut i s'ha quedat i nosaltres tots els clics.cats que anirem posant, que ja en tenim 2 més programats, un per la Garrotxa i un per les Garrigues, la digitalització serà bàsica. Si no teniu cap més comentari... Sí, Carles. Totalment d'acord que la digitalització ha vingut per quedar-s'hi, però aquestes xifres de dir 20, 80 que entren per aplicatiu, depèn. Nosaltres també tenim un servei que estem gestionant amb NEMI, que és Terrassa, és la L12 Flex, i van començar amb un 60-40 i ara estem amb un 50-50 i estem dintre d'un àmbit, diguéssim, que no és rural. I per tant, això és molt variable. El que sí que no ens hem d'oblidar és que per aquest 20% tindrem que tenir una plataforma no tecnològica, perquè tindrem ja aquesta bretxa digital que hi ha persones que malauradament no la podran assolir mai, i per tant tindrem que tenir un temps de convivència amb 2 plataformes. Naturalment que la plataforma digital estarà per sobre, per número d'usos, però això sí que no ho tenim que menysprear. I després una altra de les coses, vull dir que ho he avançat abans, el problema de coordinar serveis que són serveis gestionats per una mateixa entitat i que estiguin en diferents plataformes, o sigui, les diferents plataformes poden estar, o sigui, el que és el nivell superior, el nivell d'entrada, el que seria el front-end, perfectament han de conviure. L'altra qüestió, no sé, ho plantejo a Generalitat i AMB, és quan tinguis diferents línies i diguéssim tota la gestió interna amb els propis operadors, amb els sistemes, amb la gestió d'incidències sigui diferenciada perquè la plataforma que estàs utilitzant és diferent. Jo totalment d'acord que la competència del mercat sempre fa avançar, però hem de tenir en compte, quan analitzem com ho volem gestionar, quina és la gestió, com deia al principi, una gestió integrada que no invalida que tinguem plataformes diferents, però a nivell, diguéssim, del que és l'estructura visual o la superior. Però tot el que és la gestió pròpia, interna, això ha de ser, diguéssim, amb una plataforma unificada. Perfecte. Jo també volia... Mira, precisament avui fèiem una reunió amb els companys de NEMI de Cervelló i m'explicaven que havien anat a un webinar el dia anterior i que hi havia operadors que fa molts anys que estan fent temes de servei a la demanda i que en entorns que un pensaria que serien bastant digitalitzats com Califòrnia encara estan en un 50-50, 60-40 de telèfon-aplicació, però que en canvi en algun entorn molt més urbà d'entorns de París o així sí que han aconseguit arribar al 75-95, que m'ha semblat com interessant. Nosaltres no pretenim arribar als 75-95, però sí caminar com a mínim a ser més, sobretot pensant en l'usuari.
I sobre la segona cosa que comentaves, Carles, de les plataformes, nosaltres sí que tenim molt clar que en el cas de Cervelló ens interessava que fos l'operador que triés la seva plataforma de gestió i que es fes responsable d'aquesta plataforma de gestió, perquè al final nosaltres el contracte el tenim amb l'operador i per tant això per nosaltres era important, però hi havia unes exigències dins dels plecs de la licitació precisament que l'obligaven a un tema d'estètica i d'imatge corporativa i a estar connectat amb l'altra aplicació que nosaltres tenim, que sí que és pròpia de informació i d'AMB, sobre transport a la demanda. O sigui, teníem molt clar que des de l'usuari no ha de saber, per dir d'alguna manera, que són plataformes diferents, però que en aquest cas concret ens interessava com una experiència d'un transport que era molt clarament a la demanda, que fos el propi operador qui triés i es responsabilitzés d'aquesta tria. Perfecte. Passo a una pregunta que surt bastant, que és tema d'indicadors. I la paradoxa que parlava el Miquel abans, que una línia a la demanda diries, ostres, va sumant usuaris, es va fent atractiva, com més eficient i més usuaris porta, doncs més èxit té, però acaba consolidant-se com a línia regular. Quin és el nínxol pel transport a la demanda i com mesuraríem el seu èxit? Això quasi que el Miquel és l'expert. No, jo he d'indicadors aquí, clar, que és una casuística pròpia de cada cas d'estudi, no? Però sí que són paradoxes que es veuran amb el temps de que els serveis més eficients són aquells que a mesura que van acumulant més demanda doncs justament van esdevenint més rígids, no? O estan consolidant. És a dir, s'ha de fer caminar l'usuari fins al vehicle o no, no? Doncs està clar que mentre a l'usuari no hi hagi prou demanda, doncs intentarem fer un servei el més customitzat possible, no? Però arriba un moment, com fèieu vosaltres, escolta'm, potser en aquesta demanda en aquesta parada no puc venir a visitar, ves a 200 metres que segurament que passarà el vehicle, no? No sé, es poden definir indicadors, rangs de dominis de densitats poblacionals i de clients potencials on cada casuística de servei, cada aplicació del servei doncs és òptim i crec que en el proper debat que hi haurà, del proper dia, hi haurà persones que parlaran justament d'aquests rangs òptims de densitats de demanda on un servei esdevé o té unes prestacions diferencials en relació als altres. Perfecte. Deixeu-me preguntar... Perdona, Carles, digues. Sí, no. És que com hi ha tanta variabilitat de lo que és un servei de transport flexible o transport de demanda, el tema dels indicadors de si es pot arribar, diguéssim, morir d'èxit, que és el que li va passar a Kutxu Plus, però Kutxu Plus era també per unes condicions que, diguem-lo així, nosaltres podem definir les operatives, que ja ho dic que és un traje a mida, tu pots definir les operatives, però ha d'haver-hi tot un àmbit de reglamentació d'ús que pugui, diguéssim, desflexibilitzar aquesta flexibilitat i el que et pot conduir és que aquest grau d'escalabilitat estigui dintre d'uns paràmetres, diguéssim, d'eficiència econòmica. Sempre tenint en compte l'indicador, els indicadors de qualitat que hagi de tenir l'usuari. Parlaven, per exemple, de quin és el temps màxim en el que et puc, diguéssim, recollir i desviar el teu temps previst de recollida respecte a la sol·licitud ja acceptada. Això, nosaltres hem fet un aplicatiu que és una plataforma que és altament parametritzable i això pot entrar dintre de la reglamentació dintre de cada un dels serveis. I això et pot portar a que un servei, quan està tenint un ús més gran, el que facis és que sigui més compartit. Hem vist que el grau d'ocupació és de 3,2, 2,4, nosaltres estem en paràmetres entre 2,2, 1,5. El que estàs fent és, si per reglament tu ja estàs dient que això és un sistema que és deficitari, com tot el transport públic, portes a que hi hagi un màxim d'utilització del vehicle sempre i quan hi hagin aquests paràmetres de distància que no se superin, pots arribar a fer que aquest grau d'escalabilitat sigui més eficient. És veritat que si vas augmentant d'una manera desmesurada aniràs rigiditzant i llavors tindràs que canviar el concepte. Hi ha un paràmetre que sovint s'ha considerat fixe, que és el preu del servei. Fins a quin punt, i ja pensant una mica a mig llarg terme, jugar amb l'estructura tarifària del servei, doncs pensar de fer una tarifa més alta per l'usuari, però poder-li oferir més accessibilitat i qualitat de servei, creieu que és un camí que en els propers anys es pot desenvolupar o sempre ha de restar
dins de l'estructura tarifària del transport públic clàssic. A veure, jo, des de la Generalitat, estem parlant de nuclis o zones que no tenen transport públic regular i, per tant, se'ls hi posa transport a la demanda. Per tant, són serveis socials. Són serveis, en el fons tots són socials, són serveis per connectar urbanitzacions amb el centre del poble, per connectar petits nuclis amb la capital de comarca. Per tant, des del meu punt de vista, el preu ha de ser un preu igual que, per entendre'ns, a Barcelona estem, a Barcelona, a Girona, a Tarragona, on sigui, estem subvencionant el transport públic. És a dir, des del meu punt de vista, no són serveis allò que tu puguis dir premium, que perquè va un taxi tu cobro més car. No, et va un taxi perquè si et va un autobús per una persona és molt més deficitari per l'administració. És a dir, nosaltres el que intentem és ser eficients, però des del nostre punt de vista el preu per descomptat ha d'estar subvencionat. Nosaltres estem en la mateixa línia, vull dir, no ens estem plantejant tarifes diferenciades i des d'aquest punt de vista, és a dir, al final són serveis que igual que els estem fent amb aquest tipus de servei, els estem fent així perquè en aquest cas concret considerem que és més eficient, que ens permet arribar a més gent amb uns recursos molt similars, i és aquesta l'aposta. Són serveis necessaris, al final són municipis que no tindrien servei, igual que tota la resta són deficitaris, ho assumim, i el que fem és intentar fer-ho cada cop més eficient, evidentment, i que les cobertures creixin, però no ens estem plantejant tarifes diferenciades. Perfecte. Deixeu-me, i per anar acabant, deixeu-me preguntar quins són els reptes que us trobeu a l'hora de planificar un servei a la demanda. Primer, saber si feu el servei a la demanda o no, on té sentit implementar aquest model, i un cop decidiu fer la licitació o planificació del servei, amb quins reptes us enfronteu. I aquí sé que la Neus ho coneix molt bé. Jo crec que ara mateix licitar qualsevol tipus de servei de transport és un repte en si mateix, també els regulars, però és veritat que els serveis a demanda tenen unes característiques especials que ho fan una mica més complex. El Carles també feia alguns apunts al respecte. Primer que hem de tenir en compte és que, evidentment, volem que siguin serveis flexibles, i el marc contractual actual és força rígid i, per tant, ens planteja que plantegem ja els horaris dels propers 10 anys. Llavors, com que aquí el que volem és donar flexibilitat, un dels reptes que teníem era aconseguir donar aquesta flexibilitat en el plec, o sigui, que complint tota la normativa de licitacions, de contractació del sector públic, poguéssim donar flexibilitat com la volíem donar després al servei. La veritat és que en aquest sentit nosaltres el servei de serveis és el primer que vam licitar com a servei a demanda i estem contents del resultat perquè hem pogut fer aquests canvis que volíem fer i donar-li certa flexibilitat dins del marc contractual. Això a nivell de definició de servei. Després també era important per donar aquesta flexibilitat el tema de tota la definició aquesta de la plataforma tecnològica i de com ens imaginem aquest servei a la demanda. La viabilitat de l'hora de pas, com funcionaven tota la relació amb l'usuari. Tot això eren coses noves que no són habituals en un servei regular i que vam haver d'escriure. I que a més les has d'escriure pels propers 4, 5, 6 anys. I per tant, trobar el punt d'equilibri també de donar-li certa flexibilitat per permetre que l'operador t'aporti una plataforma de dir, escolta'm, això potser també tinc aquestes opcions, donar flexibilitat també a l'opció de l'operador era important. I l'últim tema que també fa diferent respecte als altres serveis és el règim econòmic. Al final, no recordo qui ho deia de vosaltres, aquí ens trobem una realitat que no sempre l'autobús estarà funcionant. Per tant, nosaltres, la majoria dels nostres serveis es donen a un cost unitari per quilòmetre recorregut i aquí és que ja són part de les regles del joc no recórrer tots els quilòmetres possibles, però igualment has de pagar el conductor, has de pagar el vehicle, has de pagar totes les despeses fixes. Llavors hem hagut de fer un règim econòmic diferenciat en aquest cas, però que de moment també ens està funcionant bé. I de moment això sembla que suposo que el següent el farem millor, però aquest ens està funcionant força bé. Nosaltres, per exemple, sobretot el que creiem que és molt important és treballar amb el territori. És a dir, quan ara, per exemple, estem definint el de la Garrotxa, hem tingut un munt de reunions amb el Consell Comarcal, amb els ajuntaments, amb les Garrigues igual, és a dir, el territori és molt important.
a l'hora de definir quines zones fem transport a la demanda, perquè ells són al final els que coneixen més la zona que hem de cobrir. Llavors, conjuntament amb ells treballem les parades, treballem els horaris, com comenta la Neus, i llavors a partir d'aquí amb l'operador que tenim en aquella zona de la concessió, doncs treballem conjuntament i llavors definim, per entendre'ns, no traiem un plec com treu l'AMB, diguem-ho així, sinó el que definim, és a dir, tenim uns documents que és, doncs, escolta, la marca s'ha d'aplicar així a tot arreu, tenim un manual d'imatge, i després tenim el manual de la imatge dintre de l'app. I, per descomptat, amb l'operador definim què volem que tingui l'app. És a dir, tots els requeriments que volem. I és com el que deia abans, avui en dia el sector privat va tan ràpid amb els desenvolupaments que, escolta, el Gironès, que va començar un any i pico, ja tenim 5.000 viatgers, ja sabem, com deia la Neus, quina és la ruta preferida, ja sabem quina és la ruta preferida, doncs a partir d'aquí podem fer altres coses, és a dir, podem provar, és a dir, el sector privat està preparat, com deia el Carles, està preparat per dir, escolta, jo vull no, rutes fixes, horaris, tal, no. Jo vull núvol de punts. Jo vull porta a porta. El sector privat està preparat. Simplement tu li has de dir el que vols i t'ho fa. I clar, en el nostre cas, el que sempre diem, que en el sector nosaltres només tractem sector interurbà, no sector urbà, sector interurbà. Nosaltres el que diem és que, clar, tot això és coste zero, que per això és un PP, és a dir, cada uno asume sus riesgos. Jo volia dir, respecte del que tu comentaves, és complicat, perquè això són, aviam, el transport de demanda fa molts anys que es fa, però sí que és veritat que està tenint un boom i nosaltres com a AMTO, que tenim més de 108 municipis, i pràcticament cada dia ens estan demanant aviam si fem un desenvolupament i si els hi fem un petit projecte d'aplicar. I és veritat el que deia la Cristina, que el territori coneix les seves necessitats però no les coneix del tot i et demanen a tu com a prescriptor, en base a l'experiència que tens, com li dimensiones alguna cosa. I aquí tens una incertesa respecte del transport regular. L'AMB, quan treu una licitació sobre una línia que ja han passat 10 anys des del contracte anterior, el que sí que té és tots els històrics amb les sèries de demanda respecte a l'oferta i, per tant, la demanda que tens que servir la tens coneguda. A més, està sobre unes línies molt fixes, exactament igual que Generalitat. Quan implementes un servei dintre d'un territori, que pot ser a nivell comarcal o pot ser a nivell d'un municipi, pots fer els estudis que vulguis. Podem anar amb el Miquel, podem fer els estudis i ho farem molt bé, dedicarem moltes hores i segurament traurem el mateix resultat que si ens parem aquesta tarda a fer 4 números. Perquè el grau d'incertesa sobre alguna cosa que mai has aplicat és difícil de constatar i per tant has d'anar a fer, diguéssim, una prova de concepte o una prova pilot. I últimament el que sí que estem fent és, amb aquesta base, que el dic que jo és un dels reptes a tenir en compte, és com licitarem, diguéssim, aquests serveis altament tecnològics si no fem un pas endavant amb aquest nivell de contractació que estigui alhora. Però nosaltres estem traient serveis que es puguin contractar i que ens serveixi el primer any, o sigui que siguin curts, de contractació curta, diguéssim, com si fos una prova pilot, però curta d'un any, i amb això el que treus és tota l'experiència, totes les dades per poder després licitar-ho d'una manera més perllongada. Però
amb criteris que dèiem més que els paràmetres de tota la vida, de quilòmetres realitzats, d'hores, criteris més basats en disponibilitat i d'atenció sobre el servei i sobre els clients, perquè els clients són molt, però molt, diguéssim, curosos amb el servei que se li està donant. Són molt altes les tasses de satisfacció, però perquè tenen un servei d'alta qualitat. És que és un servei de molta proximitat. I el passar d'un 9 amb una nota molt més baixa també és molt més fàcil de tenir, no? Molt bé, doncs si us sembla, ens hem passat una miqueta i tot i així s'han quedat moltes preguntes per contestar. És un tema que com dius, canvia dia a dia i dona per molt debat. Només dues preguntes que han sortit és respecte al paper de les persones de mobilitat reduïda, com s'afronta, ja s'ha comentat, doncs que en totes aquestes aplicacions sovint es reserven aquest tipus de places i al final el vehicle s'adapta com en tot transport públic, perquè estigui disponible. I el tema dels vehicles de zero emissions si s'aniran incorporant. Aquí una mica responc per vosaltres, però entenc que l'estratègia és la mateixa que segueix amb el transport públic regular, potser més fàcil perquè són vehicles més petits, ja s'anirà, o més difícil, ja s'anirà veient, però en tot cas no tenim temps per discutir tot això. Va, Cristina, últim. Superràpid. Ho dic per això que tu últim que has dit dels vehicles, jo crec que això vindrà i vindrà ràpid perquè justament ja estem parlant amb un dels nostres operadors que ja ha trobat, com deia el Miquel, furgonetes, taxis, etc., és a dir, coses petites, que ja ha trobat la furgoneta que està fent actualment el servei, elèctrica, 300.000 euros. Quan comparat amb els que estem aquí, el que costa un autobús, i ja no et dic un autobús d'hidrogen o un autobús elèctric, són preus que més o menys són raonables. Doncs res més, ho deixarem aquí. Recordeu que la setmana que ve hi ha la sessió internacional, tindrem ponents que ens donaran experiències internacionals, també una visió de com està el sector a Europa i esperem tenir-vos per aquí. Moltes gràcies a tots.